Tot va començar a l'arbre sagrat. Una història de lluita i esperança. I de terribles enemics amb qui ens hem d'enfrontar. Acabem d'emprendre el camí cap a una nova esperança, cap a un futur prometedor. La Vigime, la senyora dels ocells, ha traït en Naraku i tots dos comencen un combat terrible. Mentrestant, s'acosta el moment en què, per fi, l'Inuyasha es retrobarà amb la Kikyo, que fa poc va tornar a la vida. Anem a la recerca de l'esfera dels 4 esperits. A l'altra banda del pou, tornem al Japó de fa 500 anys. Un viatge per l'edat mitjana amb l'Inuyasha. Les llàgrimes que beso per algú són com una pregària, travessen el cor. No t'enganyis dient que són de debilitat, són una mostra d'afecte. He trobat un gran cel molt dins dels meus ulls i em podria oblidar de respirar. El sol resplendeix, tu que estàs buscant allò que va